Dació de compte de la resolució de la regidoria delegada d'Hisenda 2018-1173, per la qual s'aprova el sostre de despesa no financera del pressupost del 2018. Pues ara entrem en uns punts que és dació de compte, és a dir, informatius, no es voten. Té la paraula el regidor d'Hisenda, Ricardo. Bé, tots els anys n'hi ha que aprovar el sostre, de despesa. És un tema purament tècnic i és una volta que tenim la liquidació de l'any anterior, pues, bueno, aplicar-li el coeficient que marca l'Estat i això es determina el gasto màxim que poden tindre durant aquest any sense incomplir l'estabilitat. Alguna pregunta o intervenció? Si no, doncs passem al següent punt.